La festa del Renaixement torna a Tortosa del 20 al 23 de juliol. Víctor Grau, el nou regidor del Renaixement, ha explicat a la roda de premsa d'aquest matí quines serien les novetats respecte als actes. Comptarem amb 10 espectacles nous d'àmbit teatral, dos d'ells de pagament, d'àmbit musical, vinculat al món de la dansa i vinculat al món instrumental, també alguns d'ells d'àmbit infantil, un d'ells de pagament i sobretot altres espectacles de carrer itinerants. Altrament, també comptarem amb 39 grups participants, 7 internacionals, 5 d'àmbit estatal i 27 d'àmbit català. Dintre dels catalans hi comptem, evidentment, els locals, als quals volem agrair la seva participació històrica i actual, perquè, com sabem i som conscients, que són un dels motors més actius, si no el motor més important, que fa funcionar l'engranatge de la festa del Renaixement. A banda del gran nombre de performances, tant teatrals com musicals, el regidor ha volgut destacar que tots els actes tindran un traductor amb llenguatge de signes per fer la festa molt més inclusiva. També, com a novetats, aquest any el Renaixement tindrà càmpings per a campers i caravanes, ja que des del consistori consideren que és un gran col·lectiu i molt participatiu a les Terres de l'Ebre. És obvi, a mode de conclusió en relació a tot aquest llistat d'activitats vinculades a la festa, que la pròpia Festa del Renaixement és una festa intensa, que té 26 anys de vida i que evidentment hem d'encarar el futur més imminent. Evidentment, el que hem fet és incloure ja de manera ja oficial a tots els actes propis on hi ha parlaments, interpretació de llenguatge de signes en vius, per tal d'arribar a tots els col·lectius de la nostra ciutat i d'arreu del territori. Hem inclòs el pictograma de la Festa del Renaixement, que és un element al qual també vull agrair a totes les persones que han fet possible i a les associacions que ens han ajudat i han col·laborat en la integració d'aquest nou pictograma de la Festa del Renaixement. També incorporarem a l'acte inaugural l'espai Fila Zero, per tal de que totes les persones amb mobilitat reduïda o altres necessitats funcionals tinguin el seu propi espai i les puguem ajudar en aquest sentit. Altrament també, i en aquesta línia, la festa comptarà novament amb un punt lila. Informar-vos de que comptarem amb una zona de caravanes, campers i autocaravanes exclusiva a l'exterior del pavelló Firal. Som conscients que és un col·lectiu que es mou molt, que està en auge i per tant volem treballar amb aquest target turístic. L'any passat sabeu que se celebrava els 25 anys de la Festa del Renaixement. Evidentment, des del nou equip de govern continuarem en tot allò que estava programat perquè fa 3 setmanes, no?, que hem arribat al govern, però també sí que iniciem, no?, una reflexió i sobretot una oportunitat, no?, per actualitzar la festa en la línia del que hem defensat durant aquests anys i per tant també hem començat a treballar en un pla estratègic que permeti millorar, no?, la projecció de la festa i també de Tortosa per a fer-la més sostenible, més inclusiva i també, no?, en el rigor històric que també sempre hem reclamat.